Saps quan dura la digestió? Aproximadament 24 hores. Recorda que comença en la boca i és precís fer una bona ensalivació i masticació. Acaba a l'intestí i la feina de l'intestí pots millorar-la si incorpores la fibra en la teua dieta. Recorda que per una banda tenim la fibra soluble. Apareixen les llegums. S'haurien de prendre almenys 2 o 3 vegades a la setmana, també en l'avena i, curiosament, en la part blanca dels cítrics. Actua com una xarxa atrapant el colesterol, el sucre, en la qual aquest tipus de fibra és una gran amiga del sistema cardiovascular. Per una altra banda, la fibra insoluble. Apareix en el segó, en els productes integrals, en totes les fruites i verdures, com ara les carlotes, espinacs o carxofes. Millora el trànsit intestinal fent prevenció del restrenyiment. Recorda, els aliments són intel·ligents. Ajuda't.